final de la jornada jo fui, eh, vull fer una, una, una cloenda molt petita, tocava fer-la i bueno, jo me, aquest paper el posaré jo. Eh, tres reflexions i una part d'agraïments lògic que s'han de fer. Eh, la reflexió és per cada... El Dani ha dit, no ho teníem previst, de quines persones d'aquí formen part de formació. Una reflexió per la gent que fa formació, que són moltes persones que esteu aquí, sou de formació una altra que no heu vingut molt però que estava pensat que és una, una capa que ha de venir que són comandaments i directius i una altra per les persones de base les que estem fent el treball de, del dia a dia. Eh, la primera reflexió té a veure... Eh, hem començat quan com dissenyaven la jornada, efectivament, la, la base, la Maite, l'ha posat. Avui les organitzacions, es troben en aquella paradoxa que hem de fer, eh, tenint demandes noves en estructures antigues i aquí estem atrapats, no sabem ben bé, potser triguen una dècada, si encara hi ha organitzacions d'aquí una dècada, no ho sabem, triguen una dècada a descobrir quin és el camí i estem condenats a estar en aquesta contradicció permanent. Contradicció permanent, les persones necessiten estimar la nostra feina i necessitem aportar i la estructura, sobretot hem fet aquesta reflexió al llarg d'aquesta dècada de programa compartit, la estructura és la que és i ha d'assegurar objectius que venen pactats i que no s'han d'improvisar i n'hi ha comandaments i directius que tenen l'obligació que això pugui fluir, a la qual cosa aquí és una mena de sort que s'han educat tots i que treballen tot pel servei públic i en aquesta afinitat estem posant Eh, per un costat i posant per un altre i, i fent aquesta convivència. En la qual cosa, la primera reflexió eh, vindria a ser per als responsables de formació. Aquesta, ja ho sabeu, eh, portem molt de temps i diem que la nostra agenda ara és molt més complicada. Abans feien cursos, la nostra mètrica era tantes hores, tantes, tants cursos fets, tantes persones han passat i avui això ja no funciona. Avui ja tenim la responsabilitat de gestionar aprenentatges. Quan apren l'organització i donar comptes d'organitzacions que aprenen. Què vol dir? Que les velles receptes de la formació en aula i accions formatives ja no acaben de funcionar, a la qual cosa cal ser molt més proactius. I ser proactius significa a vegades agafar eh, un cert risc d'equivocar-te i, de, i el que estem fent avui, igual que fa una dècada vam començar a proposar comunitat de pràctica, que ja estaven inventades en un ambient molt més relaxat, que eren empreses eh, que no tenien aquesta càrrega estructural d'organigrama, van funcionar, aquí van començar, i el que és el cas és que va funcionar per barris. Entonces, en el, que el tema de del regal i de les propostes d'intencionalitat en allò que és informal, funcionarà per barri. Hi haurà barris que tindran caps i espais de, amb més autonomia, igual que va passar en la comunitat de pràctica, que anirà molt bé, hi haurà barris en què l'estructura és maquinal, de molta màquina, perquè hem de fer la feina que hem de fer. I no n'hi ha una altra. I aquí s'ha de fer perquè toca i no tenim substitut. Pues què hem de fer? Pues ser realistes i fer aquesta convivència. Entonces, què vol dir? El Departamento de Formación tenía que esta visión más amplia y proposar el que necesita en cada momento el, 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 el ambiente determinado y ahora convivencia de... format reglats, hi haurà convivència, formació per competències, que encara hi continua, el Manel ha fet aquí una crítica, perquè hem parlat moltes vegades, fins a quan la formació per competències continuarà sent útil i si no tenim avaluació del desempeny i una mena de retroalimentació directa en el CAP, aquest edifici es pot mantenir? No ho sé, és una reflexió que hem de fer totes les administracions quan parlem de formació per competència. I sobretot hi haurà, per una raó bàsica. Ja fa molt de temps que no hi ha tres persones noves a l'administració, en la qual cosa el coneixement que tenim acumulat és tan, tan elevat, i aquest coneixement necessita eh, donar fruit. Però què vol dir? Que les persones estan disposades, ara més que mai, a ser mentors, a proposar idees, a fer fluir tot aquest coneixement perquè millori l'organització. És el moment adequat. La mitjana d'edat en la Generalitat ja està al voltant de 53 anys, que és molt, molt, molt elevat. Entonces, què vol dir? Que aquest coneixement ha de fer una fórmula que no sigui l'aula. Jo ja no m'he veig en una aula. M'estressa, no, no, no aguanto. Trec que sigui un gurú del tema que m'enamori, si no és una càrrega. Què vol dir? Que l'espai d'aprenentatge ha de ser persones expertes que estan al meu costat, en el meu coneixement, dono aquestes alternatives, faig la síntesi i proposo novetats. Jo crec que aquesta és la fórmula. És la fórmula de fer que l'organització sigui més eficient, perquè estic proposant noves alternatives i és un canvi d'aprenentatge. La qual cosa jo crec que tot això seran deures pel Departament de Formació. Reflexió de cara a directius i comandament. Fa un parell de dies llegia en una d'aquestes Eh, estudis que se'n fan, sembla que era una consultora d'aquestes que havia fet 8.000 entrevistes a persones diverses, deia el problema de moltes vegades de l'organització, de la desmotivació o de no fer fluir un bon ambient de treball està, eh, decía en castellano, en los aledaños de los despachos. Moltes vegades el rol directiu s'entén com una mena de motxilla que ha explicat la Maite que ve de l'època industrial en què la capa, parlant de seves, de control i de la supervisió es superposa sobre les altres. S'ha de fer. No poden anar, el David, abans n'hi havia una intervenció que «Esto no és es el caos, no poden anar al caos». Unes certes regles de, de juego a d'haver. Però què vol dir? Que moltes vegades, i és el que deia de la encuesta, els les persones que hi treballen estimen més, i aquest era el rol del directiu, directius que siguin confiables, que siguin fiables, que siguin participatius, que no amaguin les seves carences i que diguin a les persones que necessiten ajuda. I l'ajut està en el vostre coneixement i això funcionarà si tot hi posem de part. I jo seré el coordinador, l'àrbitre, o posaré eh, mitjans perquè allò funcioni. Això no ens no, no desmadrarem ni serà el caos, però el vostre coneixement serà, farà que això tiri endavant. I estarà alineat, com no pot ser d'una altra manera, objectius i estratègies. Nosaltres estem treballant en una organització jeràrquica, corporativa i ens deben certs valors que hem de... Però en aquest encaix és quan pot fructificar el coneixement de les persones, però sobretot si està impulsat eh, i està recomanat pels comandaments i cap a la qual cosa que vol dir que en aquesta... Eh, eh, nivell d'edat de, que trobem i de coneixement, aquí el que és més fàcil és dir, senyors, busquem fórmules, metodologies en què la, la gent pugui aportar. Va ser o són les comunitats de pràctica i serà efectivament aquest nivell d'activació de les persones que més capacitat tenen per fer eh, fluir els coneixements el que estiguin a l'avantguarda de, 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 la, de les noves formes de donar serveis millors als nostres usuaris i els comandaments i tenen, tenen molta, molt a veure en el tema aquest, a la qual cosa que queda fer una mena de, deia el Lluís, comunicar, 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 convença, aquí el que volem fer és que això pugui ser millor i a tots ens interessa que sigui millor. I finalment una reflexió per la gent de base, i jo crec que aquí no ens equivoquem, la gent que sol venir, que ens acompanya, Eh, sentint el treball a l'administració, es a l'administració com un servei públic. I moltes vegades la nostra dèria, la nostra és fer un servei públic millor. N'hi ha ciutadans que eh, tenen eh, confiança perduda en l'administració. Hem de posar el màxim de les nostres possibilitats, de la nostra actitud, de la nostra feina, perquè el servei públic sigui Adequat i sigui de qualitat, a la qual cosa que vol dir? N'hi ha una mena d'investigació, una mena d'investigació personal de, de quina manera podria fer jo el que faig de forma més, de més qualitat. i En el meu coneixement i sobretot en el coneixement dels meus companys i en el recolzament dels meus caps, tot anirà a una. Aquesta és la, la reflexió que faríem de cara a als professionals. I finalment, el capítol d'agraïments, jo només dic que efectivament van començar a treballar cap al mes de febrer i març, no sabien ben bé el que volien trobar, tenien una certa idea que efectivament podria ser activar una mena d'ecosistema en què les persones poguessin aportar de forma més lliure i fer connexió. Al final vas trobar aquella idea d'un cert catalitzador de tot això, que podria estar distribuït, en, el, en els diferents espais de treball, en la qual cosa només caldria empoderar-los. Tu tens el poder i tu eres capaç de llegar... Aquesta seria la, la fórmula. Llavors, la idea és han de tenir aquesta identitat de que el que estan fent és útil. I en aquest capítol d'agraïment, que va començar el febrer, jo voldria només indicar la primera, i jo crec que és es, es, es la primera vez que ho faig, que ara m'arrepiento, que hauria d'haver-ho fet sempre, siempre, siempre, que és el director del CEFE. El, el, el que ha possibilitat, el Xavier, que ha parlat el que ha possibilitat que això fos possible ha estat él, el, que ha dit, teniu espai per treballar. Una persona podia dir, això que en dius, per què no ho feu el divendres a la tarda? No és el mateix. El, fer el divendres a la tarda ho podien haver fet, i segurament, podia, i dissabte, si cap semana, setmana, que ja lo hem fet també, però donar-li a, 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 un, un espai eh, in, eh, eh, introduït en el, en el funcionament normal, això és es una persona que té una visió de futur que va més enllà de la miopia de, de lo que és urgent i lo que és important. Jo crec que s'ha de reconèixer. De la qual cosa vull reconèixer al director del CCC que permet aquesta part del regal i tantes altres que avui ha fet el CEFE en l'àrea d'administració de, de justícia, en l'àrea de serveis penitenciaris i en l'àrea de, de nous programes, directiva, comandament, sigui eh, un referent potent que est, avui està fent regals, com és el cas. Dos, a l'equip de nous programes i de formació directiva. Vull recordar la Mariona, la Marta, la Mireia, la Anna, la Glòria, tot aquest esforç i aquest posat que va més enllà del que tocaria. Tocaria, sí, estem aquí per treballar, però avui posar-s'hi, donar la cara i estar davant del tema, bueno, és un tema que pot ser molt estressant, si no estàs, però imbuït d'aquell tema que hem de posar, doncs, efectivament. Totes les persones que ens han acompanyat en el regal, aquí veig moltes que ara han estat més de 30, jo crec que ha estat un regal per nosaltres, perquè molt de coneixement que tenim aquí no hauria no estat possible sin les intervencions del Pedro. Fa molt de temps que te'n vas anar allà, allà d'on és, i què sabem de Pedro? Pues, molta cosa que hi ha a la guia l'has posada a tu. Pues, el, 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 persones que venien de Tarragona, hem dit, persones de, de serveis centrals, no puc deixar-me, però han estat moltes persones que jo crec que el, el, aquesta part de menú que deia el director eh, ve eh, més enllà perquè avui allò és compartit i moltes capes d'elements de, de que jo han estat moltes vegades sorprenents no esperaven, aquesta fitxa és veritat i ha sortit del mercadillo del coneixement, que, que l'has posat de moda Dani i t'acompanyarà per a sempre el mercadillo no sé si és tu o l'has copiat, però Dani Jiménez aniràs en el mercadillo del coneixement per a tota la vida també està la fitxa aquí a la qual cosa són temes que poden millorar una persona d'un departament de formació, que aquí està el Robert de Sant Boi, l'agafa, ho podeu baixar ja, des, de, des del web o baixa, i teniu molta cosa, que és una guia, una guia per després acomodar la vostra organització. Nosaltres diem, cada organització té el seu propi eh, ADN. Heu d'acomodar en intel·ligència tots aquests elements a la vostra organització. I finalment, les persones que heu assistit, que fa molt de temps, avui celebrem la novena, jo espero arribar a la decena de, de, de no sé què farem la decena per arribar. Però si ha estat possible ha estat perquè n'hi ha moltes persones que estan en aquesta sensibilitat en aquesta manera de, de, de veure la jugada i no estem sols moltes vegades tenim el pànic escènic. Trobarem Lluís 20 persones 30 persones jo vull eh, entenent que n'hi ha marge perquè moltes persones estan preocupades per millorar l'organització i per vies que poden ser a vegades més eh, separades del que ha estat el que és clàssic de tota la vida. Aquesta és la, la gràcia que té el tema, la qual cosa agrair, perquè si no fos per, per aquest nivell de dir sí, no han equivocat perquè moltes persones poden estar agraïdes de, de tota aquesta feina que hem fet. En la qual cosa, eh, gràcies i fins la desena jornada. Aplausos.